Suárez no podrà jugar a la final de la Copa per sanció. Això vol dir que aquesta pot ser la gran final d'un home en el que es dipositen totes les esperances dels culers. Paco Alcácer. Fer la mà, figamolles, i ara només queda esperar 3 mesos per a la final de Copa.